Les mesures en matèria econòmica als ens locals són complicades. També l'Ajuntament de Salt, que aquest matí ha hagut d'organitzar una sessió plenària extraordinària per aprovar mesures també extraordinàries, les que els hi permeti eixugar els deutes que tenen amb els proveïdors. D'aquesta manera, el consistori presentava un pla d'ajustament, l'únic punt de l'ordre del dia, just el dia abans del límit que tenen els ajuntaments per aprovar aquests plans i apuntar-se al nou fons que ha obert l'Estat per finançar les factures que els consistoris deuen als seus proveïdors. Podríem analitzar grans trets quines són les causes que ens han portat en aquesta situació, que bàsicament són dues. La primera, els deutes que tenen amb nosaltres d'altres administracions, és a dir, allò que hem de cobrar i no cobrem o que cobrem molt més tard del compte, que això ens fa anar molt malament. Segurament si cobréssim aquests drets que tenim de cobrament, els cobréssim en temps i forma, no haguéssim arribat en aquesta situació. I dos, segurament també cal dir que l'excés d'optimisme en els darrers exercicis en quant als pressupostos d'ingressos, això també ha repercutit negativament en aquesta situació. D'aquesta manera, si es passen tots els tràmits i el govern de Madrid hi dona el seu vistiplau, els proveïdors haurien de començar a veure retornats els seus deutes a partir del maig. Llavors serà l'Ajuntament a qui li tocarà actuar, i té fins a 10 anys per fer-ho, i retornar a l'Estat els 4.300.000 euros que ara deu als proveïdors. De fet, la situació d'aquest any també ha estat extraordinària segons l'Ajuntament de Salt, i hauria estat l'únic any que no s'ha pogut pagar en puntualitat. El nou ajut hauria de permetre tornar a aquesta dinàmica.